Not que la meva vida ha canviat, sobretot quan arriba a classe. No poder veure l'expressió de la cara dels professors i dels teus amics com que se fa rara i enyores les expressions de si riu, de si fa caruces o... No pots estar en les taules juntes i no pots berenar tots en pinya, sinó que has d'estar separat. Quan tu coneixes una persona, el fet de no poder seure de vora ella és com que t'impedeix com a conèixer-la més profundament. Hi ha menys contacte que abans, ja que a lo millor hi ha gent que viu a altres pobles, per por de tenir Covid o això, no se'n van a altres llocs. I d'hubo bastanta gent que no té por, perquè com que volem gaudir de la nostra adolescència, ja que només és un pic a la vida. Si l'he d'agafar, pues l'agafaré, perquè vull com a disfrutar, perquè ara mateix haurem de viure sempre amb el Covid, és a dir que... El fet de que tu no puguis estar amb la gent com que t'afecta mentalment. Quan deien que no podíem com a fer festa, jo com que me reunia amb els meus amics i fem un pot de festa perquè si no, què havia de fer? Quedar-me tancada tot el dia. Jo crec que hi ha com a persones adultes que no veuen que nosaltres el que volem fer és disfrutar i sortir de, per exemple, de només estar estudiant a casa teva, voler sortir de casa teva i estar amb altra gent. Ells també, quan eren joves, si s'haguessin posat a la nostra situació, si haguessin tingut com a empatia, mos entendríem perfectament. Com que hi va haver la pandèmia i varen començar a utilitzar molt les xarxes socials, ara pues, com que ho duim més al dia, perquè és com ho veiem com més normal, però abans de la pandèmia no utilitzava bastant Insta ni TikTok perquè tenia més coses a fer. Estar tant de temps davant el mòbil també t'afecta mentalment. Normalment, quan només podem ser dues o tres, quedam a una casa i miram pel·lícules i això. Adéu, Claudina. Quan estàs avorrit o algo, nosaltres, com per exemple abans, hem fet un TikTok perquè, pues, com que m'ho venia de gust. Jo crec que una persona, tingui l'edat que tingui, no se quedarà sempre tancada a casa seva. I també necessita com a airejar per com a descansar de la teva salut mental de, per exemple, haver estat tot el dia estudiant. És vera que també hem de prioritzar la salut física, però crec que la mental, al cap i a la fi, és com a la més important, perquè és així com tu te sents. I tu necessites estar bé amb tu mateix per poder viure. No sé si m'imagino un futur sense pandèmia, ja que com que ara el centre de tot és pandèmia, pandèmia, pandèmia. Me'n fa pensar només en que només hi ha Covid i només hi ha pandèmia i que no hi ha res més i que no hi ha futur. L'esport per jo és un estil de vida, és a dir, me fa sentir-me millor jo mateixa, poder conèixer gent nova que, per exemple, no van al teu institut i poder estar bé. Tu, quan estàs amb el teu equip, a lo millor dones abraçades i te xoques la mà o algo, com a gestor de que dius, va bé, ho has fet bé. Però, en canvi, quan estàs a l'escola i a lo millor has fet algo bé, i teòricament, no te pot donar la mà amb una persona o donar una abraçada, doncs fot. Les abraçades te fan sentir bé perquè potser tu estàs estressat o penses en altres coses i necessites que qualcú com que te presti atenció i amb una abraçada com que potser estàs bé.